soc en Marc Folia, soc el responsable de producte de Coeli, però de fet avui estic aquí una mica en representació dels equips de Coeli, però també de Nubilum i d'Editio, que d'alguna manera vam desenvolupar, vam portar a terme aquesta iniciativa i de fet també m'atreviria a dir una mica de tots els museus i totes les institucions que hi han participat i de totes les persones que hi han participat. Aquesta iniciativa, aquest projecte, comença a finals de març de l'any 2020, just les primeres setmanes que va haver-hi el tancament, el primer tancament, el primer confinament per la pandèmia. El Pep em va trucar, que és l'home que tenim aquí de les idees, em va trucar, em va llevar al cap una idea, no sé què, vam començar tots a tremolar, però de seguida ens vam engrescar i ens hi vam posar. I la idea, bàsicament, era aquesta, i ara ja funciona el vídeo, era museu obert. En aquells moments ja hi havia diverses iniciatives diguem-ne dedicades a que la cultura, les activitats culturals no s'aturessin durant el tancament. Nosaltres vam veure una mica què podíem fer i la idea va ser això, crear aquest espai, crear aquesta vitrina per donar visibilitat a aquells museus o institucions culturals que no tenien un catàleg en línia propi de les seves col·leccions, que es trobaven tancats, que no podien tenir visites, donar aquest espai perquè poguessin compartir les seves col·leccions amb la ciutadania i fer les seves activitats a través de les xarxes socials, etc. A tall d'anècdota, una de les dificultats al principi era implicar una mica els museus perquè tenir un mínim de massa crítica perquè el projecte tingués sentit. Recordo que al principi vam començar amb l'arxiu històric de la botiga Santa Eulàlia, que és una botiga d'alta costura històrica d'aquí del Passeig de Gràcia, etc. I un dels primers museus després que es va apuntar, no sé si del Museu Alcover, que era una col·lecció de fòssils del Triàsic. I, clar, al principi, no sé si s'entendrà el concepte, l'alta costura amb el Triàsic, però de mica en mica es van apuntar de seguida a diversos museus i vam anar cobrint tot l'espectre d'alguna manera que va des del Triàsic fins al segle XXI, des dels fòssils fins a l'alta costura. I res, en cosa de 15 dies vam aconseguir treure aquesta web ja amb 10-15 museus i que després ha anat creixent fins a l'actualitat, que hi ha 30 museus, 30 institucions diferents. A la pràctica, no entraré en qüestions tècniques. A la pràctica en què ha consistit això? Bàsicament, el que consisteix és cada institució, cada museu té les seves dades als seus ordinadors, amb unes bases de dades de gestió, etc. En alguns casos tenien Excel, etc. La qüestió era recol·lectar d'alguna manera totes aquestes dades, posar-les en una base de dades centralitzada, en aquest cas Coeli, des d'on els museus podien acabar de gestionar què publicaven i què no publicaven. Coeli disposa d'unes APIs o d'uns mecanismes que permeten fàcilment crear pàgines web per mostrar aquestes col·leccions. I la idea era fer una web orientada d'una banda a compartir els continguts en xarxes socials, perquè els museus, els equips de comunicació de cada museu, també en col·laboració amb els nostres equips de comunicació, poguessin fer una mica d'enrenou a xarxes. I, d'altra banda, també el tema de les analítiques web, poder recollir, ja que no hi havia d'alguna manera visites presencials als museus, poder recollir una mica que els museus tinguessin un retorn de visita sobre les seves col·leccions. De fet, mensualment hem anat enviant els informes d'analítiques web de cadascuna de les institucions. La gràcia és que aquest procés el vam poder fer amb 10-15 institucions, en 15 dies. Va ser un procés molt ràpid i de seguida vam poder sortir amb això. Un dels
punts claus aquí és aquest del tema del transferiment de dades. Nosaltres disposem d'una eina que és el Coeli 5, que és una petita aplicació, un petit fitxer que enviem a les institucions i el que permet és connectar unes bases de dades, diguem, amb SQL, amb Access, amb FileMaker, amb qualsevol altra base de dades i transferir les dades i les imatges a Coeli i sincronitzar-les. No? En principi nosaltres diem que només amb un doble clic doncs, pots actualitzar les dades d'una banda a l'altra. Dit així, sembla tot molt fàcil, no? Això del doble clic, però aquí també va ser quan cada museu, cada ordinador i tot té els seus intríngulis i després sempre les coses són més complicades. Aquí, a més a més, en aquesta època vam descobrir doncs, tot el que eren les videotrucades, no? El compartir pantalla per veure com ho fem, les connexions amb els escriptoris remots, els serveis informàtics de les institucions, no? Que anaven de bòlit aquelles setmanes doncs, preparant les coses pel teletreball i tot plegat. Però bueno, amb bona voluntat per part de tots, doncs això, ens en vam sortir i vam tirar endavant i el resultat va ser doncs, aquest, que en poc temps, això... Ara, el doble clic, veus? No sempre funciona. Això, en poc temps, doncs, vam aconseguir fer aquest entorn. Un cop traspassades aquestes dades, doncs, des dels ordinadors de cada museu, cada institució a Coeli, doncs, cada museu disposa doncs, d'un entorn de treball amb les seves pròpies col·leccions, de manera que pot gestionar què publica i què no publica, revisar que s'hagi carregat tot bé, i preparar unes petites narratives, que també ara veiem, que un petit detall doncs, que vam pensar que podria ser interessant, aquesta peça, no la conec? Hola. D'acord, bàsicament això, doncs, a partir d'un cop les dades estan allí, doncs, cada museu pot decidir, doncs, mira, això ho publico, això no, veure que les dades siguin doncs, correctes i crear doncs, una sèrie de... Ara tampoc, Ara sí. I el resultat final una mica doncs és aquest museu obert. Com dèiem, l'intenció aquí no era crear un catàleg de patrimoni, diguem-ne, amb tots els ets i uts i diguem-ne, formal, sinó una eina una mica més lúdica que pogués servir doncs, això, doncs, als museus per donar una mica de joc als museus i també per la ciutadania doncs, que pogués engrescar-se doncs, amb aquestes col·leccions. Aleshores vam aplicar doncs, aquí unes petites funcionalitats per poder consultar aquestes col·leccions. D'una banda, hi ha aquesta passarel·la aleatòria, aquest llençol infinit que ens va mostrant una mica doncs, totes les imatges i que canvia cada vegada, de manera que si algú volia anar a veure la web cada dia, doncs cada dia es trobava amb coses diferents. Vam aplicar algunes polítiques de normalització de vocabularis. Clar, aquí estàvem carregant dades doncs, de molts museus diferents, cadascun amb la seva terminologia. Aquí, clar, tampoc molta feina d'aquesta, això requereix molta feina editorial, diguem-ne, i tampoc no vam poder-hi entrar en funcionalitat, però clar, el que veiem és doncs, això, el Ramon Casas i el Rossinyol doncs, estaven a totes les col·leccions, no? I poder-los cercar doncs, amb la forma normalitzada del nom i tot això doncs, podia ser enriquidor. Després, ara ens ensenyarà el Sergio també una mica doncs, aquestes altres funcionalitats, com són doncs, aquestes petites propostes de narrativa que es permetia als museus doncs, fer una mica de joc, posar unes certes mirades a les seves pròpies col·leccions, de manera que podien seleccionar una sèrie de peces o fer una cerca i doncs, donar-li un títol i una mica de descripció, de manera que després apareixen al mig del text com a propostes. I després això em sembla que ens ho ensenyarà el Sergio aquí en directe. Una mica és el que comentàvem, tenim d'una banda aquest llençol aleatori, tenim aquí unes cerques amb suggeriments, d'acord? Una de les qüestions que sempre passen doncs, en aquests casos és que molts usuaris es troben davant una caixa buida i no saben què cercar o no saben exactament què hi ha en aquell fons, etc. Doncs, una mica de suggeriments de cerca i també després una cerca ampliada
amb el que comentàvem, no? Doncs aquí el Casas, doncs poder fer una cerca per Ramon Casas i tenir com a resultats, doncs, mira, ara els problemes del directe, tu. Aquí, ara no sé, ara. Doncs aquí hi ha una mica de tot, des de rajoles fins a pintures, dibuixos, etc., procedents de diferents col·leccions, no? Les fitxes, això, doncs, la idea va ser crear unes fitxes, fer unes fitxes descriptives molt simples, tampoc sense moltes pretensions de fer un gran catàleg. I ara si anem a la pàgina principal, com vèiem tenim una mica també amb aquesta línia aleatòria van apareixent també una sèrie de narratives, d'acord? Aquí cada museu, de la seva creativitat, podia crear d'alguna manera aquests subconjunts de la seva col·lecció i d'anar estimulant que els usuaris anessin navegant entre aquestes propostes de narrativa. El món de la bota. Si ara anem al món de la bota. D'acord, doncs... Aquesta qüestió de les narratives és una qüestió que cada vegada més en l'àmbit de la presentació de col·leccions museístiques està agafant més força i ha d'agafar... D'acord? I després, finalment, una de les funcionalitats amb què estem treballant ara, que està, de fet, aquesta funcionalitat està ara mateix només a l'entorn de test, encara no està a producció, que és la cerca per similitud. D'acord? La cerca per similitud és el que seria buscar imatges similars, diguem-ne. Ara ja coneixem moltes eines, que sigui Google, que sigui no sé què, que ho fan. Això són també són tasques que podem fer tots plegats i aplicar a tot tipus de col·leccions. Si agafes això, una escultura, cerques per similitud, i en comptes de cercar per paraules clau o per nom d'objecte, etc., el que fa és buscar imatges que siguin similars. En alguns casos els resultats poden ser molt evidents, en altres són potser més sorprenents i el que fa és reportar coses que també encurioseixen, el fet que siguin similars. També si busquem en pintura, algun exemple de pintura o amb les rajoles, doncs també... D'acord? Per exemple, Sergio, a veure si ens surt aquí alguna pintura o fins i tot amb textures d'aquestes. D'acord? Clar, quan entrem en temes d'art i això, doncs ja aquí, els resultats ja entren en un altre nivell de similitud, etc. Però són eines que ja estem començant a treballar i que això ens permeten. I bàsicament el que volíem ensenyar és això. I de fet això, perdoneu-me, personalment, si vas al principi de tot, Sergio, no, bàsicament allò per aquest llençol, diguem-ne, infinit, d'imatges aleatòries, el que comentàvem abans, on hi ha coses completament diverses, procedents de mons completament diferents, posades una al costat de l'altra, això, doncs a mi sempre he pensat que té una mica del que deia el poeta, aquella trobada fortuïta d'un paraigües i una màquina de cosir a sobre d'una taula de dissecció. Una mica l'atzar de les trobades inesperades. I això és tot.